Dos parelles rapitenques de Morra s'han proclamat campiona i sotscampiona de la 20a edició del Morramundo, el campionat mundial d'este joc que s'ha disputat aquest cap de setmana a Sardenya. De les ràpides van desplaçar fins a 9 parelles i 5 van aconseguir entrar als quarts de final i 2 a les semifinals. Aquí els rapitencs es van imposar als representants sards i van disputar la gran final. La parella formada per Òscar Sanchís i Joan Baptista Beltrán es van imposar a Josep Calvet i Jordi Salvador. Els rapitencs revaliden així el títol aconseguit en una edició anterior. Tenim la sort de poder guanyar el campionat i ara hem tingut la sort, després de 15 anys, reivindicar el nostre o renovar el nostre campionat del món. La qual cosa jo ho considero un gran logro, però ho enfocaria més com un logro de la nostra associació. I ara, 15 anys després, tornem, vam pensar el mateix i tornem a guanyar. Què vol dir això? Els somnis se fan realitat. Molt ràpida és una entitat que de no estar al que està en dalt no estiria on està. Té una salut potenta, enorme, tenim molta gent que puja i dels 5 classificats primers per arribar a Vitals, 4 no estaríem quasi de la ràpida. Els responsables de Morramundo s'estan plantejant la possibilitat de demanar a la UNESCO que el joc sigui declarat Patrimoni Immaterial de la Humanitat. L'experiència inolvidable, com sempre, perquè són uns germans, vindre a Ursulei és com anar a casa, és una segona casa, i la qual cosa, mantindre el joc de la morra i veure totes les famílies que disfruten i viuen este joc, mos fa veure que, tot i que nosaltres som la representació catalana, perquè som dels pocs que juguem a Catalunya, aquí ens en trobem a tota la morra del món, mediterrània i del món, i és un gran honor poder sortir d'aquí amb el cap ben alt, en la Copa, no només de primer, sinó de primer i segon, i fer que la morra catalana tingui este respecte o tingui aquesta valoració i qualitat. El Morramundo congrega més participants a cada edició i en aquest cas han pres part fins a 70 parelles provenents de 30 delegacions d'arreu del món.